El Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres exhibirà el circ en miniatura més gran del món, una maqueta a escala del Circus Glaic. Es podrà veure a Casa Empordà des del 19 de febrer. Portar a Figueres el circ miniatura més gran del món. És una maqueta a escala 1:25 que és el fruit del treball d'un enginyer holandès durant 40 anys. Avui va morir. Aquesta maqueta, quan va morir el seu constructor, va passar a un col·leccionista alemany, del col·leccionista alemany a un altre de francès, i doncs, les converses amb aquest senyor, que conec de fa potser més de 15 anys, doncs, han pogut fructificar com perquè per primera vegada en els últims 15 anys que aquesta maqueta no sortia de França, doncs pugui estar aquí entre nosaltres. Aquesta és una de les prop de 20 activitats paral·leles del Festival del Circ que es van inaugurar amb una conferència de Josep Valls a la seu dels Amics del Castell de Sant Ferran. S'han preparat diferents exposicions. A la Galeria Dolors Ventós, les pintures de Jordi Urbon. I aquest any el que us presentem en Jordi Urbon és de Puigcerdà, i viu a Ripoll, i ell fa pintura, però comença treballant amb textures en el taller i després puja a dalt al seu estudi a l'ordinador i acaba fent les obres. Són unes obres que realment són màgiques, vull dir, serà una exposició molt màgica. A la biblioteca TVO Sota la Carpa, el circ en el còmic, des del 19 de gener. I aquest any acollim aquesta exposició d'en Solde, que la trobareu a la planta 0 de la biblioteca, està distribuïda en 5 vitrines. A més, hem fet una selecció de les portades d'aquests còmics que els hem penjat en un Pinterest, que ja el trobareu públic a hores d'ara. I també en Joan Manel Soldevilla farà una visita guiada en els còmics aquest mes de febrer. Farà una visita guiada i explicarà tots els còmics, aquests de Zipizape, els pallassos de la tele i diferents còmics que s'han anat editant a l'estat espanyol des dels anys 60-70. Martí de Costa exposarà fotografies a la Cate des del dia 6 de febrer. Una mica el títol, fotos de circ, entre parèntesis, què vol dir? Són fotos de la direcció del circ, o de dins del circ, o de darrere del circ, no? Bueno, podeu veure els que estan venent crispetes, les botigues, el jurat, o per exemple, la sala VIP, que allà on hi ha el jurat que decideix els premis, hi ha una certa tensió i després es veu l'alivio d'en Genís quan ja tot ha anat bé i tot s'ha decidit, no? Això ho he captat amb algunes fotografies, no? I Maria Tor mostra els seus treballs a la seu dels Amics del Castell. Hay una artista en Figueras que se llama María Tor, que es una señora de 91 años, que es una pintora, además de muy buena, que tiene colecciones de pinturas suyas, que nunca ha vendido ni un cuadro, porque los quiere todos para ella, de artistas de circo. Y luego también tenemos un coleccionista de Figueras, que es Julio Pérez, también es miembro de la asociación, que también ha llevado unos cuantos carteles antiguos, ha llevado figuras del circo. Conferències de Joan Manuel Soldevilla i del fotògraf Manel Sala complementaran aquestes exposicions. També es presentaran 3 llibres. Hi haurà el concurs d'aparadors de Comerç Figueres, actuacions a la presó i a l'Asil Vilallonga, i l'espectacle del pallasso més famós del món, David Larible, al Teatre al Jardí, on també hi haurà una exposició. Ell va ser, durant més de 15 anys, l'estrella, el número 1 del circ més gran del món, el Circ Barnum, aquell de la pel·lícula del Mayor Espectáculo del Mundo, i es va convertir en una icona per tots els espectadors americans. Tant és així que a les botigues de joguines hi havia els ninos del David Larible, els còmics, els llibres per colorejar, etc. I això és part del material que tindrà aquesta exposició. I quan torna a fer el Salt Europa, i és italià, segueix essent, està clar, el cap de cartell dels circs més importants que hi ha a Europa. El festival també s'apropa als escolars. Uns 6.000 nens i nenes assistiran a funcions matinals dels 2 primers dies. De poder donar aquesta oportunitat de que els nens i les nenes, no només de Figueres, sinó de la comarca, i cada vegada en ve gent de més lluny, doncs també puguin assistir al Festival de Circ amb unes condicions diferents, no en quant a qualitat dels espectacles, perquè evidentment el que no farem serà canviar els espectacles, però sí evidentment en les condicions econòmiques i d'entrades i tot plegat. I per tant, des del Servei d'Educació, ja des del 1 de setembre, de les primeres comunicacions que fem és enviar a totes les escoles les dates del festival i el lloc per poder fer les reserves. Podeu consultar totes aquestes activitats al web festivaldelcirc.com.